Festival del Daiquiri, xaval. I ara el Marco ens prepararà 4 versions del Daiquiri i tastarem aquestes versions. Hem trobat les receptes al llibre de còctels de la Floridita del 1930. Allà van posar la primera màquina per picar el gel allà a Cuba. Estava el barro fent Daiquiri i com que tenia la màquina que picava gel, doncs, bueno, van inundar el país de Daiquiris. Amb el moviment de gel, nano, hòstia, em fa venir set. És un ron de 4 anys, però destilat i llavors és transparent, o sigui, és un ron blanc. ¿Lo pueden probar ya o no? Sí, vamos a probarlo, va. Vamos a probar, este es el primero. Este es el más clásico, ¿no? El primero. Refrescante es, ¿eh? Me imagino que estoy en Cuba ahora. A medida que van a evolucionar y van afegint ingredients, ¿no? Sí. Ahora el segundo. Té un puntet més dolç aquest, eh? No sé, el curaçao este és dulce, no? No, és amargo. Sí que porta una miqueta de sucre. Sí, el amargor sale al final, en este. O sea, fueron buscando, creo. Vamos a probar el tercer, porque estoy viendo yo aquí. Ja he trobat el què, el kit de la qüestió. A mesura que hem anat, primer, segon, tercer, l'amargant, el punt amarg, ha pujat. Cada cop més amarg. Que clar, això és un ron de canya que pot ser envellit 4 anys, aquest és de 4 anys, però segurament podria ser molt més vell i hacerlo blanco, destilar-lo otra vez, no? Es noten aquests punts dolços i aquests punts de taronja i de la barrica. Al final, el que sembla es que es un ron súper puro. Pero bueno, ahora vamos a probar el cuarto, que le vas a dar caña y una maquinita. Voy a volver a empezar por el 1 para ver qué pasa. Otra vez, recordar. Este cuarto que ha hecho el Marcos, no es pot veure. El ron Daiquiri este, se toma así, sí. Bueno, vamos a intentar repetir. Senyor Hemingway, va ser vostè un maestro, un crack. Perquè la veritat que dels 3, el number 3, especial Hemingway, és el millor. A la teva salut allà on siguis. Bon nano que havia sigut. Hòstia, xaval. Impresionante. Ahí un poquito. No va a llegar la copa hasta arriba. Mira, está bien. Está bien, sí. Bueno, anem a provar el quart, aquí, Floridita elèctrico, no? Està més suau, però és molt més fresc. I es nota l'amargant aquest, però és més suau. Al ser tan frío, a la gente debía gustar mucho más este. Això tu fots aquí amb una solana de la hòstia que deu fotre allà a Cuba, que s'hi caga la perra. I una calor. Bueno, aquí quasi ves Cuba ja. Estem a zona tropical. Ara que ja ens podran avisos per calor. Vinga, aquest 2023, la nit Hemingway. Vinga, estem a punt. Hòstia. Floridita en pals. Me ha gustado, bueno. El Hemingway especial y el Floridita Electric. Estos dos, el primero y el segundo, fueron las bases para que se crearon para fer els daiquiris finales. Para mi gusto, Claro, yo creo que hacían más una nieve de hielo y después la metían ahí encima. Tenían un taco de gel gros y amb unes ganivetes treien com neu. El Hemingway seria amic meu, Hem de fer la nit Hemingway aquí, un dia hi veig una nit dels anys 40 aquí al Club Sol Blanc. Això ho hem de muntar, Sí que vienen los indianos, pues el día de los indianos que vengan para acá a la nit Hemingway, aquí se caga la perra, nada de mojitos. Daiquiris, Constantí, de Lloret de Mar, no de Begur. A Begur no sé què collons van fotre, però ara allà van a fotre mojitos. Pues veniu aquí a fotre daiquiris del Constantí i el Hemingway, que era el seu millor client. Client
y tomó un daiquiri, lo hicimos con ron Bacardi y decía que le recordaba cuando estaba en Santo Domingo. Y nosotros le invitamos al viaje desde aquí. Sí. Bueno, ara farem un daiquiri, en Marcos farà un daiquiri amb un ron especial, que s'han triat 3 rons de 3 zones diferents, Jamaica, Barbados, Trinidad, i han fet com una barreja, i seria algun anòleg de rons, un anòleg de rons ha creat aquest ron blanc. Ernest! Ara ens fotrem un altre. Plantation. Ja m'agrada el ron Plantation, però me'ls he fotut normalment de 12, 15, 16, 25 anys. Ara ens fotrem un bàsic aquí de 3. Jamaica, Barbados, Trinidad. No sé ni on collons estan. Molt bé, què tal? Vamos a ver. Ernest, va per tu, Hòstia. Plantation, Només suau, L'amargor està igual. Té un punt, segurament té un punt més dolç. Vamos a fichar al Plantation y vamos a ir evolucionando la cosa, a ver qué pasa. Però total, ara que estem calentets, com està l'ambient? Com està la cosa? Acompanyarem els daiquiris amb halà, perquè si no es pot tornar loco. El Hemingway no s'ho cardava, s'allà fotien alguna per picar, però com et cardis 16 daiquiri, la gent té que disfrutar. I el client té que passar-s'ho bé. Oye, em torno loco, L'altre dia mateix li vaig fotre un arròs a un client, tenia rossinyols i havia fet unes guatlles farcides amb sobrassada. I li vaig fer un arròs amb cap i pota, rossinyols, i llavors el vaig mullar amb un caldo d'escamarlans i peix de roca. Després, uns escamarlans grossos, d'aquests de roses, de palamós, d'aquests grossos. El vaig obrir pel mig, aquest escamarlà, i l'escamarlà abraçava així, estimo molt, amb una guatlla farcida amb sobrassada del xesc. Hòstia, era com mar, muntanya, corral i hort. Era un festival. El client encara corre, estava flipant. Però la veritat que vaig disfrutar fent aquest plat. Bueno, ara ja se'ns acosta la temporada i aquí a Pals estem a punt, A 28 d'agost ja estarà, o sigui, tenim 2 mesos de maratón. Els de Pals som estilo conejo amb la temporada d'estiu. Que ens diu el tema aquest de la sostenibilitat i la huella de carbono. Ho diu que si no mengéssim carn, verdures o peix o així, i en comptes de fotre'ns això ens fotéssim un còctel de gasolina 98, la nostra huella de carbono seria més baixa. Només pel fet d'estar aquí en el planeta, els humans i els animals i tot, ho estem rebentant tot, ho estem patant tot. La nostra huella de carbono serà marcada més o menys. Però bueno, tota la tonteria aquesta que hi ha, que agafeu un paquet al supermercat on hi ha una cosa que s'assembla a la carn o al peix o a el que vulgueu fer-li, amb tot de productes que no venen del mateix animal o la mateixa bèstia o la mateixa aparato, no sé, això em sembla una repercussió brutal. No busqueu segells als súpers, en els pots ja processats, a les elaboracions de sofregits, de caldos, de salses i tot això. Collons, agafeu el vostre temps, compreu coses naturals i elaboreu-los, que és el que fem als restaurants. Bueno, alguns, no tots. Segells que marquen coses, doncs, bueno, tenen les seves regulacions polítiques, regulacions tècniques que moltes vegades estan comprades normalment per euros. Però elaboreu el producte i deixeu la vostra huella de carbono autèntica, no la que us ha venut aquell cabron. Ja està, deixeu de comprar pots fets, collons, i si ho heu de comprar, doncs compreu, però és el que hi ha. Oblideu-se dels putos segells guarros, que al final tot plegat és una misèria. Deixem estar les tonteries, anem per feina
intenteu fer el més natural possible amb els productes que teniu i amb l'economia que us arribi a la butxaca, i si heu de menjar processats, doncs és el que hi ha. Haurem de menjar processats perquè si no teniu l'economia a tope per tenir un hort, que val una pasta, i cuidar les bèsties, o no matar-les, o el que vulgueu fer, doncs feu el que vulgueu, però a tomar pel cul, la huella de carbono quedarà marcada i quan patem, patarem. I la sobretaula, on es pot fer la sobretaula? En una terrassa, en un hotel, en un restaurant que tingui serveis, una barra voladora que el New York Times ens ha dit que és la més llarga de totes, puta mare, i que a més pots fer la sobretaula més llarga que vulguis, perquè pots començar a les 3 de la tarda i pots acabar-la a les 2 de la matinada. Una crida al planeta Terra, sisplau, per saber si hi ha alguna altra barra voladora al planeta. Nosaltres volem saber si hi ha alguna altra barra voladora o suspesa almenys 10 centímetres del terra. La nostra barra va allà on està el client, a dins de la nostra terrassa, clar. Sisplau, envieu-nos fotos, vídeos, el que vulgueu. Envieu-nos coses per veure si som els únics o no. Va, ara us ensenyaré on està la nostra barra voladora. Va, vinga, va. Anem a volar. Una barra que es mou, que vola. Allà on està el client, Estàs aquí. Si vols prendre't un daiquiri, el Marcos vindrà aquí amb aquesta barra voladora i es podrà un daiquiri aquí davant. I si tu estàs allà, a aquella taula, a la taula meva del club, si voleu fer un aperitiu i unes ostres, el Marcos se posarà la barra cap allà. La barra voladora me revienta aquí, me revienta! La barra voladora, no sé si passa per la meva mare. Passa la barra! La barra que vola per sobre de les persones. Vale. Sin trampa ni cartón, que diuen. Molts restauradors, molts restaurants, queixant-se amb el tema no shows. Nosaltres ja fa 3 anys que vam incorporar el tema de les reserves online amb confirmació amb una targeta de crèdit. No sé què collons esteu esperant a fer-ho, i d'això es podem perdre algun client, és possible. La majoria compra bitllets d'avió, se'n va al teatre, se'n van al cine, no van a això, i compren coses online i compren això, i resulta que per un restaurant no volen posar targeta. Vol dir que no volen anar-hi o volen fotre la putada. El seu dia passava. Als hotels va arribar un moment que passava això. Tothom va implementar les targetes per davant, als hotelers. Som empreses, som negocis. Tenim gent treballant amb nosaltres, tenim de complir. Els robots ja estan començant a funcionar. A Roses ja hi ha un parell de restaurants que els robots corren per allà. I ja falta poc de que molts robots us faran el servei. I si estàs al mig, l'altre dia em vaig anar a un puesto que estava al mig allà demanant on està el servei? I per darrere una cosa, un robot d'aquests, diu: apártate, humano. Diu, cago en Déu, però què passa? Què collons passa? Apártate, humano, fill de puta! Un dels nostres productes més estrelles de casa són les gambes. Un producte súper. Les gambes de Palamós i d'aquí de la costa són el nostre producte. És un dels productes que més demanda té. I hi ha una gran majoria de clients que no han menjat mai una gamba d'aquí. A vegades ens venen clients i diuen: hòstia, no havia comido... Perquè no són gent d'aquí, per exemple, són de Madrid o són d'altres zones i tal. Hòstia, no havia menjat mai o no havia comido nunca una gamba como la que nos habéis dado. Hòstia. Y el otro día estuve en un restaurante por aquí cerca, tal. Oiga, pues nuestras gambas son de Palamós o són de Roses. I dius, hòstia, estic pensant segurament que un dia d'aquests posarem unes quantes gambes aquí sobre la taula de diferents puestos
i diferents qualitats i mirarem aviam i us explicaré una mica les diferències perquè pugueu veure i pugueu anar mirant què passa amb les gambes, perquè clar, hi ha molts de puestos que us diuen que hi ha gamba fresca, gamba de la zona, gamba de la terra, i resulta que no és de la terra i que no és d'aquí. Doncs llavors farem com un curset, no? O una formació de gambes. Les posarem totes en formació. Gamba, ponte manos arriba, antenes arriba. Si no hi ha antena la cosa està molt mala, o sigui que la gamba ens posarà les piles i començarem a veure aviam quines cares tenim por ahí i poseu el preu que toca, que la cosa carda. Llavors cadascú aplicarà el marge que tingui que aplicar. Segurament una gamba de Palamós amb un restaurant o amb un altre restaurant, la mateixa gamba, tinc una diferència de preu, però segurament que no és abismal. Si és abismal és que hi ha algo estrany. Tema de begudes i menjars i aquestes coses que es venen fora de restaurants, hotels i això, sobretot al carrer, doncs bueno, mireu aviam si la cosa és legal o no és legal, perquè al final podeu acabar amb un pal de panxa important, o sigui, intoxicació alimentària. Els productes frescos són molt delicats. Si volem tenir el millor producte hem de tenir fresc, però conservar-lo és el més complex. El més important és tenir gran rotació. L'any que ve les Melanosporum seran gruixudes, això és la meva previsió. Esperem, dintre de 6 mesos, com estan les tòfones d'aquest any. Hi ha poca aigua, veurem com es comporta el poc arròs que s'ha pogut sembrar. Per lo que he vist, la naixença és bona. S'ha aconseguit que tots els productors de pals facin la sembra en sec. Amb una mica de sort tindrem el 50% de la collita que hi ha hagut habitualment a pals. Munteu els plats amb els ingredients molt separats, sofregits fora del guisat, per exemple, i que el client se'ls uneixi. Aquests megamestres que hi ha por ahí, apunteu idees, que la cosa va per aquí, un plat d'escacs, i allà posarem en el blanc i negre, anirem posant ingredients. Llavors escombra el ganivet i escombra la forquilla cap a l'esquerra en diagonal i el ganivet cap a la dreta amb la diagonal esquerra, fins que s'ajunti amb la forquilla i ajuntaràs 4 ingredients i te'ls fotràs i trobaràs aquell sabor tan màgic que t'explotarà el cervell. Jo penso que aquí a l'Empordà es ve la gent que fa vacances, fa cap de setmana i això és el que vol és sortir de l'estrès rutinari de les grans ciutats, no? I veniu a una zona com l'Empordà, zones rurals i tal, per desestressar-se. Llavors nosaltres hem creat tot aquest espai del club, sobretot per això. Una de les coses que jo veig que ens passa, no sé per què, aquí a les zones turístiques és que quan arriba el temps que tothom fa vacances, hi ha tantes activitats i tantes coses a fer que us torneu estressats i veniu als restaurants estressats. Però nosaltres no us posarem aquí músiques, discjòqueis i històries estranyes perquè hi hagi show, perquè al final és relaxació, autèntic Empordà, essència empordanesa, tranquil·litat, i això que és el que nosaltres disfrutem durant tot l'any, o la majoria de l'any. I si veniu aquí, jo crec que esteu buscant això. El que passa que la pressió que vosaltres mateixos us foteu, perquè al final aquestes empreses que acaben venint aquí a fer festivals, eventos i totes aquestes històries martingales que es munten, acaben venint també de fora. Veniu aquí, tranquil·litat. Nosaltres us traurem l'estrès. I amb un daiquiri s'us treu encara més. Queda com un rodolí.